Bé, doncs aquests 14 milions de mascaretes que des del govern de Catalunya s'han adquirit, en les properes setmanes s'aniran recepcionant i, per tant, la setmana vinent tindrem les primeres 100.000, però en les properes setmanes doncs, ja aniran arribant quantitats més elevades per tal de que la població pugui recollir-les a través de les oficines de farmàcia. El mecanisme serà amb la targeta sanitària que es podran adreçar a l'oficina de farmàcia a recollir aquestes mascaretes. El que demanaríem en aquest sentit des del govern de Catalunya i atesa aquesta decisió que ha pres avui el govern de l'Estat espanyol de que la setmana vinent s'hagi de retornar a treballar, doncs és que tots aquells ciutadans que encara es puguin quedar a casa fent teletreball, tots aquells ciutadans que encara restin confinats a casa seva s'esperin en les properes setmanes anar a buscar les mascaretes per tal de poder prioritzar aquestes primeres 100.000 mascaretes a aquelles persones que sí o sí, a partir de dimarts de la setmana que ve, s'hauran de desplaçar a treballar. Recordar que aquestes oficines, que aquestes mascaretes estaran disponibles a les oficines de farmàcia de tot el país i en aquest sentit, doncs, si hi ha altres municipis com el que vostès anomenaven de Terrassa, que també han complementat per tal de facilitar als seus ciutadans i ciutadanes aquestes eines d'autoprotecció, doncs òbviament totes aquestes feines complementàries són importantíssimes. Sempre hem dit que els ajuntaments han de ser uns aliats al govern de Catalunya a l'hora de combatre aquesta crisi del coronavirus. I, per tant, totes aquestes administracions locals, ajuntaments, diputacions, que estan també proveint de materials de protecció als ciutadans i ciutadanes, doncs és una feina complementària del tot necessària per poder fer front plegats a aquesta crisi.